Altres entitats que també han sortit al carrer aquest 1 de maig són Vox i el sindicat Solidaritat. Ha estat la primera concentració conjunta. A les 10 del matí ha arrencat una caravana d'una trentena de cotxes des del polígon de Llevant de Palma fins al Consolat de Mar. En aquest punt, Enrique Calvo, primer delegat sindical de Solidaritat a les Illes, ha llegit un manifest en què ha criticat la indefensió dels treballadors amb l'actual crisi sanitària. Tant Vox com el portaveu de la recent organització sindical han criticat que els sindicats tradicionals no fan front als governants per ajudar a la classe treballadora. L'acte s'ha repetit a diverses capitals de província. Los trabajadores están cansados de verse vendidos por los sindicatos tradicionales, y me refiero a Comisiones Obreras, a UGT, todos esos sindicatos que han estado callados ante la mayor ruina económica, social, política que tenemos, han estado callados, no han ayudado en nada a nuestros trabajadores, a todos los españoles que se han visto en la calle.